Bona nit, obrim l'informatiu d'avui parlant d'un accident que va tenir lloc ahir al migdia a la C35, la variant que comunica Cardedeu amb Llinars del Vallès i on un home va perdre la vida. També parlarem de la Fira Ecosocial, que arrenca avui amb una xerrada diària fins dijous. Per tal d'adaptar-se a les condicions de la Covid, aquestes ponències es faran al Teatre Auditori i es podran seguir en streaming a rtbc.cat i al canal 38 de la TDT. I també parlarem dels taxistes de Cardedeu, un sector que reclama millores en les seves condicions laborals i és que, segons expliquen, es troben totalment abandonats arran de la crisi de la Covid-19. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Ahir diumenge, a 1:15 del migdia, un home de 56 anys, veí de Cardedeu, va perdre la vida a la carretera C35, entre els punts quilomètrics 42 i 43. Amb ell ja sumen 80 les víctimes que han perdut la vida a les carreteres en el que portem d'any a Catalunya. Segons informava el Servei Català de Trànsit, per causes que encara s'estan investigant, dos turismes van xocar frontalment i deixant una persona morta i una altra de ferida menys greu. A l'accident s'hi van traslladar 4 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 3 dotacions de bombers, 3 ambulàncies i l'helicòpter medicalitzat del sistema d'emergències mèdiques. Social, en concret la tercera edició que s'ha vist marcada per la Covid. Enguany les xerrades s'han traslladat al Teatre Auditori amb aforament limitat i no hi haurà parades a la plaça Sant Corneli. Cardedeu acull la tercera edició de la Fira Ecosocial. Aquest esdeveniment anual, impulsat per l'Ajuntament i l'Ateneu Cooperatiu del Vallès Oriental, pretén donar a conèixer una manera més justa i sostenible de generar economia. L'edició d'enguany es veu marcada per la Covid i per això s'ha hagut d'adaptar a la normativa actual per poder garantir les mesures de seguretat i higiene. El tema del Covid, evidentment, ens ha implicat a fer un seguit de canvis i, per tant, la primera novetat és que és una fira que majoritàriament es farà en el Teatre Auditori, amb un seguit de 4 conferències, que les 4 es poden seguir presencialment amb un control d'aforament, però totes elles es podran seguir de manera online. Val? En paral·lel també intentarem de fer una petita presència de les entitats de cooperació internacional que tenim aquí a Cardedeu, i que tindran un acte de presència. Estem discutint encara ara si ho farem al mateix teatre o en algun indret de la vila, però amb totes les mesures de precaució. El que no hem pogut fer és, doncs, la fira de l'any passat, que eren 30, tenia 30 stands de 30 entitats o projectes, doncs aquest any ha estat impossible garantir el control d'aforament. La programació de la fira enguany se centra en 4 ponències. La primera sobre xarxes alimentàries locals en temps de Covid, a càrrec de Laia Batalla i Pere Artiga. Dimarts, Xavier Aldecoa i Alfons Rodríguez parlaran sobre Indestructibles, històries de la infància africana, un projecte sobre 11 infants africans. Cultura i cohesió social a càrrec d'Esther Bonal i Arnau Aymeric per parlar de la cultura en temps de Covid. I per últim, Àlex Ferrer parlarà de les televisions comunitàries i el projecte New Neighbors. Les xerrades es podran seguir en streaming a través de la pàgina web de Ràdio Televisió de Cardedeu i també des del canal 38 de la TDT a partir de 6:45 de la tarda. L'Ajuntament de Cardedeu anunciava fa uns mesos un fons d'un pla d'ajudes de 400.000 euros destinats a autònoms i empreses del municipi que s'havien vist afectats per la crisi del coronavirus. El període d'entrega de sol·licituds va finalitzar el juliol. A finals de setembre està previst que rebi l'ajuda. Dels 400.000 euros del fons d'un pla d'ajudes per a autònoms i petites empreses de Cardedeu que l'Ajuntament va posar en marxa degut a la crisi del coronavirus, se n'han gastat aproximadament uns 150.000. En total s'hi van presentar 171 sol·licituds. D'aquestes, 75 ja estan resoltes i gairebé un centenar encara estan en procés per falta de documentació.
A finals d'aquest mes de setembre, el consistori preveu que ja estiguin totes resoltes i hagin rebut l'ajuda, i amb els diners restants, uns 250.000, ja estan estudiant com destinar-los a altres ajudes. I la idea és fer una segona convocatòria diferent, una mica diferent, sempre des del punt de vista d'aquelles activitats econòmiques que han quedat afectades per la crisi del Covid, i segurament apuntarem una línia que anirà de suport a tots aquells professionals, siguin autònoms, siguin empreses, amb les mateixes condicions, evidentment, de carrereu, i amb les condicions que havíem posat, que estiguin fent teletreball. Per tant, ajudar una miqueta aquesta adaptació del món del treball a la nova situació sanitària i social. I segurament estem treballant i estem explorant la possibilitat de fer alguna proposta adreçada a tot el, diguem-ne, el món més cultural, en sentit ampli. De totes les sol·licituds entregades, s'han repartit un 46% per un import d'uns 500 euros i un 54% per un import al voltant dels 1.000. Els taxistes de Cardedeu reclamen una millora substancial de les seves condicions de treball. Segons el col·lectiu, estan totalment abandonats, ja que l'única parada de taxis del municipi, situada a l'estació de tren, no té les condicions necessàries perquè els treballadors puguin passar allà les hores de feina mentre esperen els clients. Una situació que, segons aquests treballadors, porten anys reclamant a l'Ajuntament sense rebre cap tipus de solució. Falta d'espai per aparcar a l'ombra, sense lavabos i amb un telèfon sense sostre amb el que protegir-se els dies de pluja. Aquestes són les condicions amb les que es troben els taxistes de Cardedeu, un col·lectiu que aglutina fins a 11 llicències de taxis, dels quals 6 fan servir de manera habitual la parada de l'estació com a punt on oferir els seus serveis. Les mesures de seguretat per la Covid-19 fa que ara ja no els permetin fer servir el lavabo de l'estació de tren, fet que ha posat en evidència aquesta i moltes altres mancances que pateix el col·lectiu i que al·leguen haver parlat amb l'Ajuntament en diverses ocasions. Tenim una situació una mica de desemparo, no? O sigui, no tenim una parada de taxis correcta, perquè no la tenim. Com veieu, no tenim ni un toldo, no tenim un cobert, a més tenim un telèfon que el tenim aquí, que nosaltres, si ens hem de desplaçar, en un cas de pluja, en un cas de mal temps, ens mullem. A més, aquí, tal com està el company, el tema és que si ve l'autobús hem de marxar, no tenim cap lloc d'ombra, o sigui que en ple estiu, quan toca el sol, és insuportable. A l'hivern, quan fa mal temps, també ens hem d'anar a la parada d'autobús, però a la parada d'autobús, lògicament, si ve gent, hem de marxar d'allà. Llavors, una d'altres situacions és que no tenim un lavabo. El lavabo no el tenim. Depenem de Renfe, però amb la situació del Covid tampoc hi podem anar. No hi ha un bar, el bar que hi havia està tancat, el més a la vora només obre el dematí. Si hem d'anar a prendre alguna cosa, no tenim ni una màquina de vending, absolut, llavors no podem anar a prendre alguna cosa. Estem, crec, amb la situació totalment, diguem, desemparada al sector del taxi, quan mínim som 12 professionals a Cardedeu. O sigui, quan un ajuntament com Cardedeu, que porta 5 anys i mig, que es considera progressista, endavant, millores socials i tot, la base important, que és donar servei al poble, com és el col·lectiu de taxis, el té totalment abandonat. Segons el col·lectiu de taxistes, tot i que porten anys reclamant millores a l'Ajuntament i haver-se reunit tant amb l'alcalde actual, Enric Oliver, com en el seu moment amb l'exalcaldessa, Calamanda Vila, fins al moment ningú els ha pogut oferir una solució. Des de l'Ajuntament, l'alcalde, Enric Oliver, ha informat al nostre mitjà que actualment s'estan tractant algunes d'aquestes peticions, però que és una situació complexa, atenent que part de l'espai de la parada actual és propietat d'Adif. La Covid-19 ha afectat a molts sectors, un dels més vulnerables, el comerç local. És per això que des de Ràdio Televisió de Cardedeu hem parlat amb la xarxa de comerç local i amb alguns comerços per saber quina és la situació actual al municipi. Sense dades oficials encara, el que sí que es pot dir és que la Covid-19 ha afectat a molts sectors, entre ells un dels més perjudicats, el comerç local. A Cardedeu hi ha comerços amb una situació complicada i la pandèmia ha fet que estiguin en una situació més precària. En general, sí que tenim un feedback, no, de que hi ha comerços que s'ho estan passant malament o comerços que potser s'estan plantejant el fet de si podran continuar. Això és el que et fa preocupar i que és el motiu pel qual intentem treballar el millor que es pugui. A molts comerços i establiments els ha ajudat comptar amb la venda online i també amb el repartiment a domicili. Aquí Cardedeu, Llinars, Sant Antoni i Cànoves van poder seguir servint i fèiem el servei en bicicleta, que això ens va agradar molt poder-ho fer,
I bueno, una mica la venda online ens va salvar. La part bona de tot plegat és que s'ha donat més valor a tot el que és el comerç local. La gent ha vist la importància que té de cuidar els comerços que estem aquí, al peu de carrer. I bueno, nosaltres, quan fèiem els serveis aquests amb la bicicleta, la gent ens rebia amb les portes obertes supercontents i això ens va encantar, va ser com aire fresc. Una de les grans ajudes pels comerços ha estat el voluntariat i l'altruisme. Comptar amb el suport de la xarxa de comerç local i amb Protecció Civil ha estat fonamental. Vam tenir la sort que una miqueta vam tenir molt de suport de la xarxa de comerç, de Protecció Civil de Cardedeu, la gent, no sé d'on van sortir mascaretes que cosia la gent i ens feien arribar d'alguna manera i amb això, bueno, vam tenir molt suport del poble i de la gent que es va volcant a ajudar a fer pantalles, a fer mascaretes. Bueno, l'únic que no es podia fer eren els guants i va ser, clar, per nosaltres és un material imprescindible. Els ERTOs són una realitat a molts comerços, establiments i serveis i per a alguns, com el Cuida'm Més, està començant a suposar un problema. Un servei d'assistència domiciliària per a les persones grans i amb dependència on la baixa d'una de les cuidadores pot suposar deixar sense servei a 3 o 4 usuaris. Hi ha alguns usuaris amb positius i clar, les nostres cuidadores, tot i que han pres les seves mesures, han estat en contacte amb una persona positiva. Per tant, tenim bastantes que estan en quarantena, les hem de substituir, cobrir les baixes i cobrir les substitucions. I ara nosaltres, quan estem notant que hem de fer un esforç econòmic molt més gran del que fèiem. La situació és incerta a hores d'ara, però des de la xarxa de comerç s'està fomentant la compra local. Està en desenvolupament una aplicació que s'anomena La Compra per fomentar la venda a través d'internet dels comerços de proximitat. Si pengem el vídeo... La coordinadora per a la salvaguarda del Montseny, juntament amb d'altres 3 organitzacions, van començar a recollir firmes per a una iniciativa legislativa popular per a la salvaguarda del Montseny. Amb la Covid, aquesta recollida de firmes va quedar aturada. 6 mesos després, han pogut tornar per intentar assolir l'objectiu, 50.000 firmes vàlides. 50.000 firmes vàlides calen perquè la iniciativa legislativa popular del Montseny es pugui discutir al ple del Parlament i tingui la possibilitat de ser aprovada. Amb aquest instrument de democràcia directa com és una ILP, han decidit treballar la coordinadora per a la salvaguarda del Montseny, Depana, Ecologistes en Acció i CEO BirdLife, amb una proposta legislativa que du per títol Llei de Declaració del Parc Natural del Montseny de Paratges Naturals d'Interès Nacional i de Reserves Naturals Integrals. El Montseny, que molta gent es deu pensar en aquests moments que està perfectament protegit, doncs és un error, això no és així. Des de l'any 2016, des que es va anul·lar per una sentència del Tribunal Suprem el Pla Especial de Protecció del Montseny, estem en una situació de retrocés perquè ara mateix regeix una normativa de l'any 1977. Això vol dir que hem retrocedit 40 i escaig d'anys pel que fa a la protecció del massís. Aquest ha sigut el motiu, acompanyat, evidentment, de tota una sèrie d'agressions que hi ha hagut darrerament pel que fa a tot el territori que composa el Montseny, el que ens ha empès a presentar aquesta proposta de llei que hem fet conjuntament amb altres 3 organitzacions ecologistes. A la web de la ILP Montseny trobareu un mapa de punts repartits per tot Catalunya amb els llocs on hi ha plecs de signatures fixos. A Cardedeu ho podeu fer a la llibreria Compàs, a l'establiment Rosa Ple o a l'espai cultural i gastronòmic Tarambana. Aquest dissabte a Cardedeu es va celebrar el Natural Beat, un festival de hip-hop, rap, breakdance i graffiti amb beneficis solidaris per a Sobek Zinjudesco, una organització comunitària que treballa amb la població vulnerable a través de l'art i la cultura a Colòmbia. Al març de 2019 va néixer Natural Beat, un esdeveniment de hip-hop de caire solidari amb la ONG colombiana Sobek Zinjudesco, una organització que treballa amb el hip-hop, el breakdance, el rap i el graffiti amb la població més vulnerable perquè no estigui al carrer i pugui fer aquest tipus d'activitats per generar cultura.
Els dos guanyadors de hip-hop de l'any passat van tenir l'oportunitat de viatjar a Colòmbia per conèixer Cinjudesco. Aquest any no ha pogut ser, però han fet una recolecta de menjar per poder enviar. El año que viene pretendemos volver a hacer este evento nuevamente, con más fuerza, y también queremos hacer lo que es el tema de una de los proyectos, enseñando breakdance, enseñando graffiti en poblaciones de como Canovellas, Cardedeu, también un poco los proyectos, seguir como el trabajo que hace la Fundación de Colombia, manejar un poco manejar el sistema que tienen ellos. El festival ha comptat amb hip-hop i breakdance, però també amb graffiti. Aquí hem participat 4 persones pel tema de distanciament i Covid. Com no hem pogut convidar gent aquest any, el que sí que hem fet és pintar 2 vegades per ocupar el que és el temps durant tot el dia. Hem fet 2 sèries de 4 persones, per tant, equival a 8 graffitis diferents, amb algun nino intercalat i tal. Aquest any el Natural Beat s'ha ajustat com tot a la Covid-19 i esperen l'any que ve poder fer un esdeveniment amb més força i durant l'any poder començar amb el projecte de breakdance i graffiti a Cardedeu. Durant tot el mes de setembre, el Camp Municipal d'Esports ha estat tancat per obres de millora. Durant aquestes setmanes i fins a final de mes s'ha canviat l'enllumenat públic i també la gespa, que ja tenia més de 10 anys i s'havia de substituir. El club ha comptat amb la col·laboració d'altres municipis i també d'altres instal·lacions municipals per realitzar els seus entrenaments. Aquest és l'aspecte que té ara mateix el camp de futbol. Des de fa unes setmanes s'hi estan fent tasques de millora. En concret, s'estan canviant els 8.364 metres quadrats de gespa artificial, que fa més de 10 anys que estava instal·lada. I també s'està canviant l'enllumenat per poder adaptar-lo a les normes per a camps de futbol per a competicions regionals. A més, aquests canvis permetran reduir la contaminació lumínica i ser més eficients. L'enllumenat també era un enllumenat molt antic, que tenia una despesa d'energia molt alta, i llavors el que hem fet és canviar-ho per enllumenat LED, que és molt més, bueno, que té un estalvi energètic quasi prop d'un 70%, i la contaminació lumínica també disminueix molt. Aquestes tasques de millora duraran fins a finals de setembre i, mentrestant, s'han reubicat els equips en altres espais del poble i de municipis veïns. Vam contactar amb Vilamajor, amb La Roca i ara més recentment amb Dosrius. I llavors, doncs, amb aquests ajuntaments, doncs, també vam contactar amb Llinars, tots van dir que no, però res, amb aquests ajuntaments, doncs, hem arribat a un tracte, no?, de que sí, que ens serien les seves instal·lacions en els horaris que tinguessin disponibilitat i perquè els nostres equips poguessin entrenar aquesta i preparar-se per la temporada, no? Amb la gespa antiga, des del consistori s'ha optat per reubicar-la en altres espais de les instal·lacions del camp de futbol, una manera de poder aprofitar-la encara més, ja que és un producte bastant contaminant. Nosaltres acabem aquí el Cardedeu Informatiu d'avui i tornarem dilluns amb un nou Cardedeu Informatiu en directe. Aquest dijous hi ha el ple ordinari del mes de setembre, que el podreu seguir en directe des de la nostra pàgina web i també des del canal 38 de la TDT. A més, des d'avui fins a dimecres també podreu seguir en directe a 2:15 de la tarda les xerrades de la Fira Ecosocial. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.